Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. S'ha acabat el mes de novembre, ja tenim fred i us porto les noves adquisicions d'aquest mes. Si em seguiu per les diferents xarxes socials, haureu vist que ja he anat pujant vídeos. Aquest cop faré un vídeo una miqueta diferent, perquè a mesura que anaven arribant els còmics, els anava pujant a les diferents xarxes socials. A veure com queda l'invent. Gràcies per veure el vídeo, dentro intro, i comencem. Comencem amb l'últim número de Bola Drac Super de la sèrie vermella que faran aquest any. El número 309 de la sèrie vermella i el 98 de Super. Pensava que acabaríem ja definitivament amb aquesta història, però no s'ha acabat. S'ha de dir que aquest número està molt millor que els altres. Hem passat 2 o 3 números fent volta al no res. Aquí per fi passa alguna cosa, s'acaba una història. Bueno, no s'acaba d'acabar perquè ens deixen amb la meva els llavis. Crec que Planeta podria haver fet l'esforç i haver acabat aquest any aquesta saga inacabable, perquè amb aquesta imatge crec que ja el podrien haver acabat. Però bueno, no ha estat així. Bon número i ja pel mes de gener suposo que acabarem aquesta saga. El número 13 de Guardians de la nit, on trobem en Tanjiro tot sol, aparentment enfrontant-se a una ajuda superior, però òbviament Sant Tanjiro i no estarà sol. Un número ple d'acció i haig de dir que se m'ha fet curtet fins i tot, El número 13 de Guardians de la nit. Ja pensava que no passaria, però he rebut per fi el primer número de Mega Man Megamix, d'Hitoshi Ariaga, publicat per Oso Comics en català. Aquest és el primer de 2 volums que editaran. En aquest número trobarem el naixement de Mega Man, i el veurem enfrontar-se amb els robots del malvat Dr. Willy, on trobarem moments molt divertits i també d'acció del personatge de Nintendo, el qual, per ser sincer, desconeixia que tenia fins i tot un manga. Hi ha moltes ganes de tenir el número 2. 2 números de My Home Hero, el 15 i el 16. Crec que ara ja només en falten 2 per estar al dia. Acaba de sortir el 18, i és un número que està a dir que és de... No recordo veure tants morts en un manga des de fa molt de temps. El plantejament del protagonista és quantes persones ha matat. Crec que tenim en Kubo, que és el dolent, potser d'aquest arc, que és... bueno, arriba a comptar totes les morts que fa. Molt interessant el My Home Hero, i a veure què ens prepara ja pel mes que ve, que ja seran els últims i ja estarem al dia. My Home Hero editat per SC. Per només 20 euros podeu tenir 10 còmics de Marvel que els trobareu als supermercats Carrefour, editat per Panini Comics, com veieu, per 1,99. Trobareu històries dels Vengadors, Spider-Man i la Capitana Marvel. És una edició que a Carrefour ja havia vengut abans, amb altres superherois, i que aquest cop són aquests 3 els que trobareu. Històries que realment, si sou superfans de Marvel, no us interessaran gaire. Estan més enfocades a un públic infantil. Si teniu nens, us recomano molt que les adquiriu. My Hero Series de Marvel, editat per Panini, i que podeu trobar als supermercats Carrefour. El número 14 d'Amanecer de X, on trobem els X-Men enfrontant-se, sí senyor, millor, contra zombis, màgia, també trobarem a Bruja Escarlata de Doctor Strange per aquí. Un número que realment la Patrulla X, quan surt, qui s'emporta les millors aventures. Aquesta també hi ha una d'en Lobezno, que potser és més suau que les altres, però també està molt bé. Una altra aventura de Krakoa a Amanecer de X. I el número més gros d'aquest mes potser és aquest, l'Atac de Titans, l'edició col·leccionista, editada per Norma Editorial en català. Haig de dir que abans que ha sortit aquesta edició vaig estar a punt de comprar-me els volums en castellà. Vaig trobar de segona mà a un molt bon preu i crec que va ser el mateix dia que vaig veure anunciat que sortiria l'edició en català. Llavors vaig decidir esperar-me i crec que he fet bé. És una edició molt xula. És una manera que acaba l'anime de repassar tot el que havia vist.
el número 1 d'Atac dels Titans. I aquestes han estat totes les novetats del penúltim vídeo d'aquest any, perquè crec que a partir de l'any que ve això ho faré d'una manera diferent, encara ho estic pensant. De veritat, gràcies si arribeu fins aquí. Ens veiem al proper vídeo. Gràcies. Adéu.